El nostre experiment és un arc de Sant Martí d'estar per casa. Per fer això necessitem un got ple d'aigua. I una llanterna. I posarem el mirall dins del got. I ara necessitem estar a les fosques. I surt un arc de Sant Martí d'estar per casa. Amb la llum del sol reflecta la pluja i surt l'arc de Sant Martí. Amb